A la Rosita Puig i Ravella li varen poder fer una entrevista el dia 2 de maig del 2019, quan només li faltaven 17 dies per arribar als 103 anys. El seu aniversari esdevenia el 19 de maig, la vespre de la Festa Major samboiana. Les entrevistadores foren l'Amor de l'Àlamo i jo mateixa, amb l'assistència i suport de la Mercè Petit i Puig, la seva filla. La nostra intenció inicial era poder conèixer els seus records d'infantesa, de joventut, de la família, de la maternitat, tot i la grata sorpresa de trobar-nos davant d'una dona amb el cap bastant clar a la seva edat, érem conscients de les seves limitades forces i que havíem de mantenir el seu ritme. Hi va haver moments que tancava els ulls, ja no tenia ganes de respondre a les nostres preguntes i encara amb molt de sentit de l'humor ens deia, tot adreçant-se a mi mateixa, tu fas moltes preguntes. Els seus records estaven plens de tendresa i afecte cap a cadascuna de les persones que va conèixer i amb les que va compartir molts moments de la seva llarga vida. I ens vam anar desgranant des dels anys viscuts al carrer Joan Bardina, de la coneixença amb qui seria el seu marit, que també vivia al mateix carrer, i del casament només acabada la Guerra Civil. Però, com hem dit, es cansava molt i se li feia difícil de mantenir el ritme i sobretot l'atenció en relació als temes sol·licitats. La nostra intenció era fer una segona sessió per tal de comentar algunes fotografies, per veure si recordava i precisava més coses, però ja no vàrem ser a temps. Poques setmanes després de la primera entrevista, la seva vida va començar a apagar-se. Afeblida, cada vegada es trobava pitjor, fins que ens va deixar el 2 d'octubre del 2019. El present article són els records, el testament de vida, l'homenatge a una dona samboiana que va arribar als 103 anys. La Rosita va néixer un 19 de maig de 1916, quan ja feia 2 anys d'aquella gran guerra que sacsejava Europa. La Rosita era filla gran del Benet Puig i Vilaplana, nascut al 1890, i de Maria Ravella i Valls, nascuda el 1892, ambdós provinents de famílies pageses. La Rosa era la filla gran i tenia 3 germans mascles. Per tothom era coneguda com la Rosita. I els seus germans eren Benet, Pere i Joan. Al ser la gran i noia, li va tocar ajudar de ben petita en tasques i en la cura de la casa. I es reconeixia que la seva mare no li agradava gens aquestes feines domèstiques, per la qual cosa era ella la responsable del dia a dia de la llar, i alhora s'hagué de responsabilitzar de l'atenció dels seus 3 germans petits. Des dels 10 anys va tenir cura dels seus germans, sobretot del més gran, ja que la seva sordomudesa el feia el més vulnerable, i havia d'acompanyar-lo cada dia a Barcelona, a la Casa de la Caritat, on anava aprenent el llenguatge dels signes. Quan ja tenia 13 anys i a les portes de l'adolescència va néixer el germà més petit i que també va passar a ser la seva responsabilitat. Recordava que quan era petita vivia al carrer Joan Bardina i que sortien al carrer a jugar tant nois com noies i que jugaven a cuit d'amagar. Recordava els diumenges que anava en colla a missa i recordava els seus primers balls a l'Ateneu Samboià. De l'adolescència més primerenca recordava anar cada dia a portar el dinar als homes al camp. Ella també s'hi havia de quedar a dinar amb els homes, ja que no tenia temps d'anar i tornar a casa. Però en cap moment va deixar d'anar a l'escola. S'enorgullia de les paraules del seu pare, quan li deia que els nois i les noies tenien els mateixos drets i que per això havia d'anar a escola. Recordava que va anar a escola de l'Ateneu Samboià i que una de les seves professores era la Maria Amigó. A més de l'escola també aprenia a cosir i a fer puntes de coixí. Del seu veïnat ens va fer esment de la gran Torre del Sol. De primer va ser la casa d'estiueig de la família Mandri, coneguda per ser la propietària de l'empresa fabricant del famós fàrmac analgèsic Cerebrino Mandri. La finca va passar després de la guerra a mans de la família Fradera, tant o més coneguda que els anteriors propietaris de la seva destacada posició entre els industrials catalans del ciment.
A la Rosita li agradava molt estudiar i li hagués agradat poder fer la carrera i arribar a ser mestra, però no va poder ser. La seva carrera, com la de moltes dones de la seva època, va ser la de mestressa de casa. Com a la majoria de dones, la van preparar per casar-se i per acceptar tot el que comportava tenir cura del marit, dels fills, dels pares i, en el seu cas, també dels sogres. La Rosita s'encarregava de fer totes les feines d'atenció i manteniment tant a la casa familiar com a la barberia. Allà rentava la roba, escombrava, fregava el terra i el que fes falta. La Rosita, durant la seva joventut, també va anar a vendre al costat de la seva mare i a vegades substituint-la en el mercat municipal, però també recordava que de jove havia anat a vendre al mercat de Santa Caterina de Barcelona. Conservava bons records de l'època de la Segona República, especialment perquè va ser els anys de la seva adolescència, de la descoberta del món, i recordava que la gent s'ajudava, que eren persones senzilles i que manaven els que havien estat votats. De l'època de la guerra li flaquejaven els records. No volia ni recordar-la ni parlar-ne. Ens deia que no havien passat gana perquè als ser pagesos sempre havia hagut alguna cosa de menjar. Però sí recordava que el govern local es van quedar amb totes les parades del mercat Sant Boià i que per això li va tocar anar a vendre a Barcelona al mercat de Santa Caterina. Només acabada la guerra, la Rosita es va casar amb en Pau Petit i Font, nascut el 1913, tot just retornat del front de Guadalajara. Deia que es coneixien de sempre, donat que havien estat veïns, d'aquells de tota la vida. Recordava de manera molt especial el seu vestit de núvia i que va ser confegit seguint la moda d'abans de la guerra. La Rosita no va voler anar de núvia, perquè la seva sogra havia de calçar espardenyes per una malaltia als peus, i no la volia menystenir, per això va escollir un traje xaqueta de color beix. Una vegada casats, van anar a viure al costat de Cal Benet Puig, a un pis que hi havia a sobre del Cal Plats i Olles. El Pau Petit, fill mitjà de 3 germans, aviat es va convertir en el cap de família, fet que va condicionar-lo i no li va permetre arribar a tenir estudis. Entrà a treballar a la colònia Güell, on va arribar a ser oficial de primera en la secció de tints. La seva sogra era la Josefa Font Rovira, encara que tothom li deia la Pepeta del Coca. Ella només tenia un altre germà i va poder estudiar de llevadora, sent una de les dues que aleshores hi havia en tot el poble. Les llevadores eren, per a les dones, persones respectades, de gran confiança, i moltes vegades refugi de les cabòries i preocupacions de les dones del seu temps. El matrimoni aviat va mudar-se de casa, al mateix carrer de Joan Bardina, on van llogar una casa que permetés encabir el futur negoci del marit, la barberia, als baixos, i l'habitatge familiar, a la part alta i a la part de darrere. La barberia seria coneguda com la de Cal Pau Petit o Pau Coca. Tot i així, la parella va haver de treballar molt. El Pau treballava a 2 llocs i la Rosita a més de 2, a vegades 3 o 4 segons l'època. La Rosita recordava haver treballat de dependenta de fruites i verdures a Cal Bisbal i també va treballar a Cal Vidal, tot fent cortines. Els 2 establiments estaven al carrer de la Rotllà. Recordava vagament que la van fer anar a la Falange per tal de formar part de la secció femenina i que tenien la seu al carrer Lluís Castells, però d'això no en tenia gaires ganes de parlar. Del matrimoni van tenir 3 fills. S'enorgullia del fet que la seva comadrona va ser la Pepa Font Rovira, la Pepa del Coca, la seva sogra. El 1940 naixia en Pau, el 1944 la Maria i el 1951 la Mercè. Eren anys de dur treball i per sort l'ajudaven amb els fills tant la sogra com la mare. Eren temps de dobles jornades inacabables, a casa i a fora de casa, havent d'atendre la cura dels seus i la feina extra que aportava diners a l'economia familiar. Cap al 1956 o 1957, la mare de la Rosita va decidir repartir els seus béns en vida, entre els seus 4 fills. La casa pairal de Cal Benet Puig, que eren de 2 casals, la va dividir entre la Rosita i el Pere, i el Joan li va donar la casa de la Rambla, on ja hi vivia.
i a en Benet, al ser sordmut, li va deixar diners. La casa estava al carrer de Joan Bardina, al número 25. Per tant, van canviar de casa, però no de carrer, ja que la barberia estava al número 45. S'havien traslladat de ca la Pepa del Coca a cal Benet Puig. No feia ni un any que vivien a cal Benet Puig quan la Rosita es va posar molt malalta. Es moria i van haver d'ingressar-la a l'Hospital Clínic de Barcelona. Però tampoc es volia parlar gaire d'aquells moments. Van ser moments difícils i no volia recordar-los. I fins aquí és on vàrem poder arribar amb aquella primera entrevista i que sense sospitar-ho esdevenia el testament vital d'una dona ferma que va tenir el privilegi de viure molt més enllà de la mítica barrera dels 100 anys. Al llarg de la conversa amb la Rosita, en cap moment va sortir una paraula negativa respecte als moments de dura feina, de les privacions, de les lògiques pèrdues de molts éssers estimats. La Rosita ens va transmetre serenor, una sincera valoració d'allò que havia fet i el saber gaudir del present amb tranquil·litat. Una de les reflexions a les que ens ha de portar aquesta petita recuperació de la memòria de les nostres persones grans i grans persones, dones i homes samboianes, és que cal i hem de posar en valor tot allò que aporten al nostre entorn ciutadà, el conjunt de persones senzilles, fermes, treballadores, les grans castigades, les grans oblidades de la història, samboianes i samboians d'origen o d'adopció que s'han estimat i estimen el seu poble, la seva ciutat, Sant Boi de Llobregat.